Vale, bon dia a tothom. Que el que faré jo és compartir una mica les meves experiències i la meva manera de treballar, que sempre ha involucrat un treball entre la realitat i la ficció, amb gent que s'interpreta a si mateixa o jocs que són d'anada i tornar entre la realitat i la ficció. Llavors parlarem dels processos de càsting i de treball amb aquests actors, però al final el que faré és compartir una mica la meva manera de treballar i les raons que hi ha al darrere d'aquesta manera de treballar. Jo he fet 2 llargmetratges que s'han fet una mica als marges de la indústria cinematogràfica, tot i que han tingut estrenes i han voltat per molts festivals i tal. És una manera una mica, potser, diferent de fer cinema, no? Per empatitzar amb els personatges, perquè transmetin aquests sentiments, jo crec que hi ha alguna molt important en el cinema, i és que hem de tenir la sensació que allò que hi ha davant nostre és vertader, no? No vol dir això que hagi de ser necessàriament realista, però és una condició, diria, sine qua non per gaudir d'una pel·lícula, és que allò que estem veient com que ens ho creiem, no? I amb això no m'estic referint, repeteixo, que Interstellar, per exemple, també és una pel·li que et creus profundament, no? Aquesta part de creure't el que veus en pantalla, per mi i per la manera com treballo jo, és superimportant. I la cerca d'una veritat és una de les raons per les quals jo sempre estic provant maneres de fer, provant maneres de fer pel·lícules, per arribar a trobar aquest punt de versemblança, aquest punt de veritat, que et permet després, per exemple, sentir alguna cosa de forma molt profunda, obrir una porta en el teu interior, al cinema com una manera també de conèixer-nos a nosaltres mateixos. Parlàveu de conèixer personatges, però també a través de veure mons, veure llocs, veure persones, ens coneixem a nosaltres mateixos també. Llavors, per mi és molt important aconseguir això. I sovint això, en el meu cas, passa per treballar una mica amb un peu a la realitat i l'altre a la ficció, amb un peu al documental i l'altre a la ficció. Buscar estratègies que em permetin aconseguir moments que l'espectador veu com a reals, com que no es qüestionen. Clar, i això sovint m'ha portat a buscar actors que no són actors, a buscar gent que s'interpreta a si mateixa o interpreta personatges que són similars a si mateixos, i sovint també a treballar amb improvisacions amb els actors, és a dir, no donar-los necessàriament les línies de diàleg escrites. Clar, treballant d'aquesta manera passa una cosa com que és molt forta i que és que de cop canvia completament el procés del rodatge. És a dir, no podem fer un rodatge a l'ús, no podem fer un rodatge convencional quan estem treballant en base a improvisacions, quan estem treballant amb actors que no tenen experiència prèvia, perquè no pot estar tot tan pautat. Mireu, jo vaig fer, la meva primera pel·lícula es diu Els diaris de Juan Bushwick, o The Juan Bushwick Diaries en anglès, i és com un diari fílmic de ficció, és a dir, és un director de ficció que dirigeix aquesta pel·lícula. Jo sóc el director, però em vaig inventar un personatge, que era un personatge dels Estats Units, que portava un temps vivint a Barcelona i estava avorrit de la ciutat. En aquell moment jo també havia viscut als Estats Units i havia tornat a Barcelona, o sigui que d'alguna manera aquest personatge no deixava de ser com una mena d'alter ego meu. I buscava algú dels Estats Units que visqués a Barcelona i que estés disposat com a jugar amb un dispositiu, en aquest cas, superpetit. És a dir, estés disposat a filmar-se ell mateix, estés disposat a fer un procés superobert on aniríem descobrint la pel·li que anàvem fent a mesura que l'anàvem fent. Jo no tenia un guió a l'ús escrit, tenia com moltes notes, idees d'una mica el viatge que faria el personatge, però volia que el procés fos ric. Jo aportaria, ficcionalitzaria parts de la meva vida, però volia que ell també entrés en un joc de ficcionalitzar parts de la seva vida i això. Llavors aquí va ser un procés de cerca d'anar veient gent
americans que vivien a Barcelona i que estaven disposats a fer aquest joc. No? I finalment vaig trobar un actor, i no em vull estendre molt, que es diu Barry Paulson, que és com artista, havia fet publicitats com a actor i tal, però... I ell es va prestar completament a aquest procés. Al llarg de 3 mesos, quedàvem un dia a la setmana, ell i jo i una altra persona normalment, per rodar. Per rodar, i jo arribava amb un full i li donava unes idees del que havíem de fer. No li escrivia mai diàlegs, això era com molt sagrat. Si volia que digués coses, jo li deia el que volia dir, i això per mi és molt important, treballant de la manera que treballo jo. No dir la frase exacta, sinó dir, mira, ara aniràs allà i diràs que et sents així per aquesta raó, per aquella i per la de més enllà. A nivell de guió, clar, m'aportava mogollon perquè, de fet, el que fèiem era, primer de tot, intentàvem rodar en ordre cronològic i cada cosa que rodàvem, un dia a la setmana, que això no us ho he explicat, jo muntava el que hi havia. Veia el que havia muntat i reescrivia el que faríem la setmana vinent. Saps? O sigui, era un work in progress total, amb una mica d'idea del que aniria passant, però... Llavors, i ell, a vegades, o sigui, per exemple, hi ha una escena on ell es va filmar per iniciativa pròpia a una festa de, com es diu això, de fi d'any, de les uves, i va entrar el personatge en aquella festa i el personatge en aquell moment estava com en un molt mal moment i estava com supertrist i enfonsat i es va tancar al lavabo d'una festa i es va gravar amb el mòbil i això ho va fer ell i m'ho va portar ell, saps? Llavors, clar, tenir una escena així de cop a mi m'obligava a repensar, veure-la, muntar-la, premuntar-la, diguem, i a la setmana següent, o sigui, em condicionava el que faríem la setmana següent. Jo crec que sempre hi ha un joc entre... O sigui, òbviament, el realisme i la versemblança a la que parlo no és l'únic que has de buscar fent una pel·li, no? Òbviament, hi ha més elements, no? Hi ha més elements. Llavors, és a dir, però no per excés de realisme serà el problema, sinó per manca d'altres coses. Llavors jo faig aquesta pel·li, s'estrena, dona voltes per festivals i tal, i després em sorgeix Jo tenia moltes ganes, jo vaig créixer a un poble a prop de Girona, Catalunya, i tenia moltes ganes, ja abans de fer de Juan Bujuic d'Aeris, de fer una pel·li sobre els africans que arribaven a pobles de Girona i que estaven completament fora de la societat. O sigui, era un tema que m'interessava mogollon i vaig pensar en algun moment fer un documental i vaig començar com a investigar, vaig conèixer a molta gent d'aquesta comunitat africana en pobles. El que em va passar en aquell primer moment és que no sabia quina pel·lícula volia fer. Vaig tornar a conèixer gent, conèixer la realitat de persones africanes, buscant les seves històries, buscant el que sentien, buscant com eren. I d'aquí va sortir Sotabosc, que és la meva pel·li següent, on el que vaig fer és centrar-me en una imatge que ja de petit em fascinava a mi, perquè de petit veia, en l'entorn on vaig créixer, nois africans que anaven en bicicleta carregats de sacs de pinyes. Es dedicaven a anar als boscos, a enfilar-se als arbres i collir les pinyes per vendre-les. I vaig decidir centrar la pel·li en un personatge que fes això. Aquí sí que vaig escriure un guió una mica més a l'ús, una mica més. És a dir, sí que vaig escriure, des del principi hi havia les escenes, com seria més un tractament, sense guionar, però un tractament on el personatge feia un viatge des d'aquest punt fins a aquell. I, clar, era com qui pot interpretar aquest personatge? Clar, per mi, primer de tot, era molt important algú que ha de tenir la capacitat física de pujar a un arbre amb la força del seu cos. Sentia que el que havia de posar la cara i el cos allà era algú que hagués viscut aquella experiència. Algú que hagués viscut l'experiència d'arribar a Espanya amb una barca, d'haver estat completament fora de la societat i d'haver-se enfilat als arbres jugant-se al físic per subsistir. Llavors, el primer que faig, vaig al poble on tinc família, a Vidreres, i vaig a l'oficina d'atenció als nouvinguts, i
estableixo una relació amb les persones que estan allà, els explico el projecte i diuen, vale, guai, nosaltres et presentarem a gent. I llavors tinc algunes entrevistes personals amb un d'ells. I aquí en trobo un que m'interessa. Pel rostre que té, per al cos, no? I dic, anem a provar de fer un càsting. No? I clar, per fer un càsting, què faig? Doncs agafo i me l'enduc a Bosch, no? Que és el que havíem de fer, una persona que collís pinyes, també us he dit que talla bruc, no? Talla sota Bosch per vendre'l també és una... Llavors me'n vaig i faig això amb ell. Vale? I ara us ensenyo el càsting del Marí. Allo, assalamu alaikum. Magana kamo. Giani Mariani. Doktora Sundagai. Majam. Allo, assalamu alaikum. Magana kamo. Giani Mariani. Doktora Sundagai. Majam. Tora Sundoy. Toro golle nyahaime. Jo el que faig amb el Marí és, doncs me l'emporto, com heu vist, no? Li faig fer activitats com les que ha de fer el Bosch, i una cosa que em va molt bé pels càstings en general és, per com m'agrada treballar, és inventar-me una trucada. No? Perquè una trucada em permet veure algú interpretant i em permet veure també la capacitat d'imaginació que té algú de que hi hagi algú a l'altre costat del telèfon que realment no hi és. I tenia com una tristesa en el seu rostre, no? Com podeu veure aquí, que em semblava molt poderosa. Vaig estar un parell de setmanes pensant-me si li feia un altre càsting o així, i quan el vaig trucar em va respondre al telèfon des de Senegal i em va dir que s'havia mudat a Senegal. Així de clar, saps? Aquestes coses poden passar quan et fiques en lius com aquests que em fico jo. Llavors va passar una cosa com una mica màgica, i és que va aparèixer una persona d'aquestes que apareixen a vegades en el procés de fer pel·lis, que llegeix superbé el que vols i t'ajuda mogollon. No? Em van derivar al servei d'atenció als migrants d'un altre poble, i en aquest cas la noia amb qui vaig parlar, a qui li vaig explicar el projecte, va entendre superbé el projecte i li encantava el cine. I em va muntar una reunió amb 3 persones, amb 3 candidats, que els 3 eren una molt bona opció. I els 3 em van agradar. N'hi va haver un que em va agradar més, i xerrant amb ell li vaig veure més potencialitat, i que es diu Musa, i li vaig anar a fer un càsting, que veureu a continuació. Toranda. Karungo jawari. Korong kuat, jaman, alhamdulillah, masya Allah. Ya, hoya ini kan ditanti nangkirian. Iya, ya oke. Ya, insyaallah. Ya, insyaallah ngana hoy. Ampa ini golli bucine ko yaqimin tu kana. Igain tu kabiram insyaallah min ngara kaswa kata. Insyaallah. Ya, kotor sendal. Karungo jawari. Jaman. Kaya golli la nyimeta. Mayanka, rengale yanka birambe. ¿Cómo está? Muy bien. ¿Y tú? Bien. ¿Cuándo? Mañana. Vale. ¿A qué hora será? Vale, a las 8. De acuerdo, no hay problema. Tiene tu máquina completa, ¿no? Porque yo no tengo nada y tú tienes que tener la cosa para que pueda hacer cosas, trabajar, porque yo no llevo nada. ¿Vale? Bueno, hasta mañana. Adiós. Aquí l'altre és el Hamidou, que és un d'aquests 3 nois, que els vaig fer interactuar una mica també els dos. Clar, a veure, o sigui, el Musa, jo veig aquest càsting i el torno a veure ara i penso com hi ha gent, i això igual és molt obvi, però hi ha gent que es posa davant de la càmera i està tranquil·la, està còmoda.
I això és superimportant. O sigui, és que és segurament el més important, no? I hi ha d'altres persones que es posen davant la càmera i no estan còmodes. I ell està còmode. I en aquest càsting ho vaig veure. I a part, per exemple, en aquest càsting, jo li vaig... O sigui, ell aportava coses, portava més enllà el que jo li deia, no? Demostrava tenir una gran capacitat d'imaginació. Llavors vaig parlar amb ell, vaig portar la prova una mica més lluny, vaig fer com una segona prova, vaig xerrar molt amb ell i vam decidir que faríem la pel·li, no? Amb ell. Llavors, precisament com que ja m'havia passat, ell no tenia cap previsió de marxar a Mauritània, en aquest cas ell és de Mauritània, però, bueno, tenint en compte la volatilitat de la vida d'aquestes persones que ara estan aquí, no saps on estaran la setmana que ve, vam decidir com, bueno, ajuntem-nos, no? Una productora d'uns col·legues on hi havia una directora de fotografia m'estava ajudant i va ser com, bueno, anem a rodar la pel·li el més ràpid possible perquè tenim a la persona que té la capacitat de fer això, té la capacitat d'enfilar-se als arbres i sembla que ens pot aportar moltes coses. I vam rodar la pel·li amb el Musa i va ser molt guai.